Miquel Calçada, comissari de la commemoració del tricentenari, fa una valoració positiva dels actes duts a terme fins ara. Normalment sempre veig que hi ha molta gent que està interessada en el que es fa, ja sigui una exposició o una conferència o un acte més lúdic, i participa i està content de fer-ho. Per tant, des d'aquest punt de vista, em sembla que ens anem d'alegrar tots. Calçada també diu que fets com el que es va produir dimarts passat al Congrés dels Diputats afavoreixen la participació dels catalans a la celebració. Cada vegada que hi ha una reacció d'aquest tipus, doncs una bona part de la societat catalana es continua preguntant o vol saber més coses en aquest sentit, no? I vol aprofundir doncs, en el coneixement d'un mateix. El proper 11 de setembre hi ha diverses cites programades. El comissari ha dit que des del tricentenari es plantegen un conjunt d'actes addicionals als ja previstos. Sí que tenim una sèrie d'activitats i estem estudiant un seguit d'escenaris i que jo espero que després de Setmana Santa podem fer-los efectius, no? I que d'alguna manera es vindran a complementar, evidentment, no a contraprogramar. Un dels propers actes a què té previst assistir el comissari tindrà lloc al País Valencià, on ha estat convidat per celebrar una activitat relacionada amb la Guerra de Successió.